Cel serè i assolellat a Dosrius, fotografia d'Arnald Pons, amb només algun núvol alt, i núvols alts també a Sant Antoni de Vilamajor, fotografia de Jordi Rodoreda. Tenim aquest dia radiant amb cel serè i estabilitat, temps estable pràcticament tot arreu, a tota Catalunya. Com veiem a la imatge del satèl·lit, només hem tingut algun núvol alt a zones del prelitoral i del litoral de l'extrem sud i també núvols d'evolució diurna a l'extrem més occidental del Pirineu, però sense precipitacions. Per demà sembla que la situació canviarà una mica i tindrem molta més nuvolositat, sobretot a la meitat est, a la Catalunya central i també al nord-est, amb possibilitat de ruixats molt localitzats al Pirineu, al vessant nord, a la Vall d'Aran, i també a punts del prelitoral i del litoral. Bufarà la tramuntana a Girona i també el mestral a les Terres de l'Ebre, amb cops forts, intensitat moderada, però amb possibilitat de cops forts. La temperatura mínima anirà cap amunt. De cara a la tarda s'espera que aquesta nuvolositat guanyi terreny, sobretot al nord-est de Catalunya, amb possibilitat d'aquests ruixats molt localitzats i febles a l'interior del quadrant nord-est, també a la Cerdanya i també al vessant nord, a la Vall d'Aran, continuaríem amb aquests ruixats localitzats i febles. Continuaríem també en la tramuntana a Girona. Pel que fa a la temperatura màxima, aniria a la baixa. Pels propers dies s'espera una millora del temps de cara a dimecres. El dijous tindrem possibilitat d'alguns ruixats molt localitzats i de cara a divendres tornaríem a millorar. La temperatura de cara al cap de setmana anirà cap amunt. De moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.